La Policia Nacional ha detengut a Saragossa César Román Virueta, conegut com el rei del cachopo. Se l'acusa de l'assassinat de la seva darrera parella, que ha aparegut esquarterada dins d'una maleta aquest passat mes d'agost en aquesta nau industrial llogada per l'empresari del barri madrileny d'Usera. Han estat els treballadors del restaurant on feia feina amb un nom fals els qui l'han reconegut i n'han avisat la policia. El detingut va crear una cadena de restaurants a Madrid, però va desaparèixer el juliol i deixa pendents nombrosos deutes.